La innovació es pot veure com un organisme viu, com un sistema viu, en el que un petit canvi en un dels components pot provocar que aquest organisme passi a estar malalt o pugui estar amb una gran salut. Amb la innovació passa el mateix. Un petit canvi en un component et pot donar un gran resultat amb la innovació o pot ser que la innovació no sigui viable. Para innovar de forma sistémica, una empresa necesita conocer en profundidad sus stakeholders o grupos de interés. Hay tres fases. La primera es la fase de detección, la segunda es de análisis de los stakeholders y la tercera es de identificación de oportunidades de negocio. A Catalunya la cocreació està molt poc desenvolupada i la veritat és que requereix un canvi cultural molt gran. Però les empreses que comencen a col·laborar amb gent externa no tornen enrere. BCD crea el primer centre d'innovació sistèmica del món per acompanyar les empreses en els seus projectes d'innovació i per donar a conèixer una nova manera de fer innovació. Creiem que ara tenim una bona oportunitat amb la nova política industrial de Catalunya i amb l'estratègia RIS3CAT perquè les empreses comencin a fer projectes d'una manera diferent, on el disseny té un paper molt més rellevant que fins ara se li havia donat. Ara és un bon moment per fer això i és per això que creem aquest centre ara. Tota aquella empresa que cregui que pot millorar qualsevol etapa del seu procés d'innovació, que va des de la identificació de problemes i necessitats dels seus clients fins a la conceptualització i implementació de la solució més adient.